Molt bona hora a tothom. Comencem la tertúlia de Televisió de la República. El primer aniversari de l'1 d'octubre s'ha viscut amb desconcert i una certa excitació col·lectiva. Durant aquests últims dies hem vist tensió al carrer, descontrol en la gestió dels Mossos d'Esquadra i incoherències i desacords entre els partits polítics. Sembla que fixar un nou full de ruta unitari és més urgent que mai. De fet, mentre gravem aquest debat al Parlament hi ha un rebombori que no sabem encara si acabarà amb eleccions. Això és una de les coses que parlarem avui. Comencem, doncs. Avui saludem a la Marina Almansa. Molt bona hora. Hola, bona tarda. Bona tarda. Hi haurà eleccions o no? Resposta ràpida, primer. Estem en un moment tan convuls que tant podem dir sí com no. O sigui que pot canviar tot en qüestió d'un quart d'hora, mitja hora o fins i tot... Sembla inevitable que en algun moment potser hi serà. En Joan Canadell, molt bona hora. Bona tarda. Moltes gràcies d'acompanyar-nos. Eleccions, sí, no? Home, hi seran segur, el que no sabem és el quan. Però en un quan proper? Jo crec que sí, jo crec que més aviat del que potser ens podíem esperar. Tampoc vull dir que sigui imminent, però pot ser que sí. Ara especularem una miqueta. I Joan Puig, molt bona hora. Bona hora. Bueno, jo crec que millor hi haurà primer eleccions a l'estat espanyol. Jo crec que a Catalunya, el seny, diuen el seny o no sé el que sigui, o la rauxa farà que anar a eleccions per el que està passant avui aquesta tarda al Parlament seria molt complicat d'explicar. Segurament hi haurem d'acabar anant, però jo no crec que ara sigui el moment més idoni. Jo crec que cal superar aquestes etapes, perquè clar, si amb això ja no ens posem d'acord els tres partits, no es posen d'acord els tres partits independentistes, ostres, tenim un greu problema, no? Per tant, jo apostaria primer per eleccions espanyoles, si cas. Perquè el punt de desacord principal ara mateix on està? De fet, el principi d'acord és que ahir es va aprovar una resolució al Parlament en què, per una banda, es deia que no s'acatava, es va aprovar no acatar el que deia el Llarena de la suspensió, però hi havia una segona part, que és el que la CUP no va votar en contra, en la qual es deia que es faria la substitució dels diputats. Llavors aquí hi ha hagut una interpretació diferent al que ha fet el grup d'Esquerra, que ha fet la demanda de substitucions individual cada un dels diputats, i Junts per Catalunya ha presentat, com feia sempre amb les altres substitucions de vot, un acord conjunt. I la mesa interpreta que això no es pot acceptar i, per tant, hi haurien, si és així, que el grup de govern tindria 4 escons menys a l'hora de la votació. Marina, això... Clar, és una mica debilita més el govern, no? El govern que ara hauria de ser una pinya per acompanyar un full de ruta de cara a la República, aquestes escenes i tot el que estem vivint ara mateix al Parlament encara debilita més poder haver-hi o no un full de ruta sobre la taula, i la frustració del republicanisme al carrer encara pot ser major, com el que portem veient fa uns dies, i pot acabar doncs, amb les escenes com les que hem viscut últimament, no? Joan, representa que al Parlament no s'han fet sessions durant uns quants mesos, s'han allargat aquests mesos d'estiu precisament perquè no hi havia acord sobre aquest tema. Ahir, en principi, hi havia doncs, un acord al començar aquest debat d'investidura i 24 hores després no hi ha acord, o potser hi acabarà sent aquest acord. Això té solució? Home, alguna solució hi haurà, ja veurem si cap a quin costat de la balança decanta. El que passa és que jo crec que el problema ve del 31 de gener, per tant, allò es va solucionar malament. De fet, si hem de ser, com acostumem a dir els catalans demòcrates, es van presentar unes eleccions amb un programa que era restitució i no n'han fet cas. Per tant, aquí està el problema. Llavors, clar, n'hi ha uns que encara volen fer-la menys que els altres, i llavors ja arriba un moment que un diu, home, ja fins aquí d'aquí ja no passo, i aquí em planto. Jo crec que al fons de la qüestió és aquesta, és a dir, que hi ha una desavinença total amb el fet de no restituir res, és que al final res, no? I llavors això no pot ser. Llavors allargar la legislatura simplement per allargar, per no tenir un 155, jo crec que això és enganyar-nos, és a dir, aquest país vol fer un trencament definitiu i per tant el que no té cap sentit és que anem
anem buscant excuses per anar allargant. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que si no es posen d'acord és perquè hi ha d'haver eleccions, i per tant, i tornem a demanar al poble que decideixi. Els processos d'independència no acostumen a ser fàcils, per tant, no ens estranyi que hi hagi un altre cop que passar per les eleccions. No passa res, és a dir, si hem de passar hi passarem. I aleshores que cadascú expliqui com ho vol fer i decidim entre tots com ho fem. Seria una mala solució ara, eleccions? Seria un problema? Jo crec que concretament ara, jo crec que sí. Jo crec que anar a eleccions amb un guió clar del que volem fer i el per què anem a aquestes eleccions. Jo crec que és molt difícil d'explicar, malgrat que segurament la gent reaccionaria com vulgui reaccionar i en positiu, i segurament no es perdria la majoria independentista, però sí que és una mica trist anar a unes eleccions perquè no es posen d'acord per la tonteria aquesta, sincerament. Jo això se'm fa difícil d'entendre. I jo crec que, a més, no hem de donar avantatges a l'enemic. Però potser és l'excusa. Però no hem de donar avantatges a l'enemic, i hem d'anar a eleccions quan toqui, en el millor moment i amb la millor destralada possible en tot això. I per tant, jo crec que ara, en aquests moments, anar a eleccions per aquesta via, bueno, que clar, l'altra és aquesta, perquè clar, si hi ha un trencament de l'acord de govern, potser les eleccions no són immediates. Poden passar moltes coses aquí, perquè en definitiva el president de la Generalitat té la potestat d'expulsar els membres d'Esquerra i nomenar per allargar el tema, perquè clar, si a l'estat espanyol es poden governar amb 82 escons, aquí també es poden governar en 34 i buscar el moment o el momentum. O sigui, jo crec que aquí una cosa és que es trenqui i que les eleccions millor ens anem després de festes. Clar, hi ha moltes coses a jugar aquí. Jo crec que aquí hi ha un problema, com diu el Joan, entre Junts per Catalunya i PDeCAT en una part i Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, que tenen dues visions diferents d'aquesta història. I això complica molt el dia a dia. Ja va costar molt fer govern, ja va costar molt totes les coses, i clar, això vol dir que hi ha un desgast, i això és donar, aquesta debilitat és donar eines a l'oposició, no? A dir que hem estat aturats durant aquests mesos d'estiu perquè no es posaven d'acord, i això, vulguis o no vulguis, provoca un cert desgast i uns certs desenganys, i segurament al final s'haurà de rescindir amb unes noves eleccions. Perquè, Marina, aquí portem uns mesos des del gener amb govern, però tampoc sembla que acabem de trobar el moment, el punt de consens. En la sintonia que dèiem, l'objectiu d'aquestes eleccions era restituir el govern que el 155 es va carregar. Per tant, potser a l'hora de fer autocrítica per encarar unes noves eleccions hipotètiques seria demanar que es parli clar què es pot fer i què no, perquè això al final, com dic, debilita la imatge del govern independentista i dona molt poder a Llarena. Acatar constantment les ordres i tenir la toga per dir destituïm, no destituïm, acatar això només fa que Madrid i Espanya encara se sentin més poderosos respecte a les institucions catalanes. Entens, Joan, les tensions, Joan Canadell, les tensions que hi ha hagut aquests dies al carrer? Clar, perquè aquí no ens enganyem, és a dir, l'1 d'octubre vam demostrar, i això sí que és una victòria brutal del poble, que vam voler votar i vam votar, i vam votar el que vam votar, i va ser clar, per tant aquí sí que no hi ha cap dubte. Així com dels polítics poden tenir molts dubtes, de que el poble vol tirar endavant la independència, d'això no n'hi ha cap dubte. És veritat que pot haver-hi matisos en què hi ha gent que ho vegi que això s'ha de fer demà, i gent que vegi que això anem bé i que és igual encara que triguem més temps, no? I aquest és una mica, potser, el mal, de que la societat, tot i que no dic que estigui dividida, però hi ha gent que té molta pressa i gent que ja li va bé que això es vagi fent i ja arribarà, no? Llavors, això, com gestionar això tampoc és fàcil, perquè si ja som un 47 o un 52, més igual, % de la societat que vol la independència, però uns diuen d'aquí 2 anys i els altres diuen demà passat, doncs clar, ja ens dividim, ja tornem a estar, no? Per tant, aquí hauríem de ser capaços de crear un full de ruta lògic i convertit pel 52 o el 48 o el que sigui per cent, no? Això serà difícil, no serà fàcil. Per això, probablement, calguin unes eleccions per veure qui té més punts, no? I aquí pot ser que canviï tot. És a dir, imagina't que la CUP passa per davant d'Esquerra i de Junts per Catalunya, no? Bueno, doncs, escolta'm, és un altre escenari, i per tant, el qui manarà serà la CUP. O que Esquerra guanyi i els altres quedin més d'allò, i llavors això xup-xup i anar fent i anar ampliant majories. Clar, aquí potser hem de fer això, és a dir, el poble ha de dir com volem que això es faci. Això té un perill que en funció de... O sigui, intentar disputar qui té l'hegemonia
independentista abans de tindre la república pot generar un problema, perquè imagina que anem a unes eleccions i guanyi un dels 3 partits destacats. Hi pot haver-hi ressentiments, pot haver-hi complicacions en tot aquest aspecte, perquè està clar que cap dels 3 partits tindrà la majoria absoluta per discernir-ho tot. I, per tant, això complica anar a discutir de l'hegemonia abans. I llavors jo aquí trec un debat, que jo crec que aquest debat, si els actuals lideratges polítics no el fan bé, és dir, escolti, el 27 d'octubre de l'any passat, bueno, al final va passar el que va passar, i potser no s'han donat explicacions de tot això. O sigui, la gent ha anat escoltant coses, és a dir, d'aquí a l'altre, potser el que calia fer, per ser honestos, és els 2 grans partits que van gestionar tot això, sortir, explicar el que va passar i dir que això s'ha de replantejar o no d'una altra manera. El que no es pot fer és replantejar la manera, el model, sense donar explicacions. O sigui, no pots dir, no, ara farem una altra cosa. Escolti, la hemeroteca, allò que feia la Sexta la maldita hemeroteca, si la fem en clau catalana del procés la maldita hemeroteca, ostres, la gent no entén de res, no? Per tant, pot ser que anem aquí, però clar, a la vegada poden provocar ferides, i l'altre que es planteja potser és que clar, potser caldran nous lideratges polítics per afrontar etapes, no? En una empresa, quan hi ha un desastre en una empresa, es liquida l'equip directiu ipso facto. De fet, l'altre dia Torra al Parlament deia doncs, que en l'autocrítica havien d'assumir que potser s'havien d'explicar millor, més i millor. Jo crec que ha sigut un dels principals problemes, i en la línia del que deies d'aquests dies, jo crec que el que ha passat aquests dies al carrer doncs és el resultat d'una incongruència brutal per part del govern de la Generalitat, alhora que demana mobilització i desobediència i resistència pacífica, i llavors un cop la gent, el republicanisme està al carrer, enviem els Mossos a carregar, no?, contra els manifestants, i aquest nivell de tensió pot anar increixendo si no es fa l'autocrítica que creiem que s'ha de fer. És a dir, si no s'explica una mica més i millor quins són els passos a seguir. No pots cridar la gent a que surti al carrer i després enviar la Brimo a tonyinar, no? Però aquí què passa? És a dir, no controlem, o la Generalitat no controla els Mossos, o és que hi ha Mossos de tot, o és que directament es gestionen malament? Perquè, clar, no sé què pensar, o els comandaments, canvis de comandaments que va fer el 155 encara perduren, és que... Bueno, no ho sé, jo el que està passant no ho sé, jo vull pensar que el 155 encara perdura i encara no s'han fet els canvis que s'haurien de fer, és a dir, no em vull imaginar la situació d'ara abans amb el Trapero, per exemple. Jo crec que no hauria passat el que ha passat, jo crec que no. Ara, tampoc no eren santets, els Mossos, no ens enganyem, però almenys hi havia, anem a dir, una línia més clara, no? I jo crec que això no està passant ara. Però en línia del que deia la Marina, és a dir, si no estan explicant el que ha passat aquests mesos, és perquè segurament els hi fa vergonya explicar-ho, perquè no és allò pel qual se'ls va votar. Per tant, insisteixo, és a dir, en política el pitjor que podem fer és enganyar-nos a nosaltres mateixos. És a dir, si algú no veu que allò que havia dit és factible, o que es retiri, o que replantegi i torni a demanar la majoria, i si la té endavant, i si no, no. L'altra opció és que si hi ha eleccions també pot haver-hi una fórmula de primàries, i aquí des de l'Assemblea s'estan impulsant les primàries a les municipals, però com a primera eina perquè això s'acabi fent a les autonòmiques, a les properes autonòmiques. Per tant, compte, perquè potser també canvien les coses. El problema és que, clar, si un partit no vol participar en primàries... Però si el poble es posa amb les primàries i algú... I si no castiga... Però, en definitiva, la democràcia és això. Al final el poble decideix. Si hi ha una quarta llista de primàries i no surt votada, no surt votada. Jo tinc la sensació que el que va passar a l'octubre, aquells d'altabaixos, el no d'aprofitar el 3 o el 10 d'octubre, va provocar masses ferides al govern. Jo crec que ja es van trencar moltes desconfiances, es veu tot el procés de marxem, no marxem, uns aquí, uns altres allà, quan buses una mica surten ferides que dius, hòstia, és com anar a una guerra i que els dos generals cada un vagi per lliure. Vull dir, això és impossible de guanyar. És impossible de guanyar. Si el Churchill és anat a la guerra emprenyat amb la resta de partits, la guerra no la guanyen, i després va guanyar la guerra i va perdre les eleccions. I aquí estem pensant tot el dia a veure qui guanyarà. La república encara no tenim. I això, hòstia, això la gent... I pot ser que hi hagi una certa... O com enxamplem la revolta base, potser, en aquest moment. Però jo l'eixamplar la base crec que és
que és una pèrdua de temps, vull dir, la prova l'han tingut al Quebec, mira el resultat del partit quebecoà, esperant ampliar la base, una castanya que quasi no es troben. I en canvi l'octubre la va ampliar, és a dir, justament quan més ens enfrontem, més jo crec que això al final, qui ampliarà la república serà la proclamació de la república, perquè deixant d'haver-hi, després quedaran 4, que deixant d'haver-hi. Per tant, jo crec que això ens ho hem de treure del cap, perquè clar, bueno, jo no sé, potser és perquè jo tinc una edat, però allò de la majoria inapel·lable, això és l'infinit, és allò de l'infinit. I ho va dir Mònica, inapel·lable. I ho va dir a l'Ábalos, al fax, que va dir, bueno, si un dia llegan al 90-95, a lo mejor nos lo hablamos. Clar, per tant, jo crec que, home, passaran coses i tot va molt ràpid, i potser ara sembla que estiguem així i de cop i volta... Escolta, bueno, que deia que pot canviar tot en qüestió de mitja hora. Doncs anem a parlar d'aquests punts d'oportunitat que poden sorgir. De fet, el president Quim Torra s'hi ha referit alguna vegada, que hi ha alguns moments, podria ser la sentència dels presos polítics, podria ser les eleccions municipals, no sé què podria ser, però veieu algun punt optimista o que haguem d'estar especialment alerta? Jo era molt optimista amb el passat 1 d'octubre, amb l'aniversari del referèndum, amb aquest, i és potser una mica quan ha esclatat tot i encara estem pitjor. És a dir, jo ja no sé què pensar, i sí que la tardor calenta, aquesta tardor calenta famosa de la que tots parlem, potser amb la sentència també és un altre punt d'inflexió, però si darrere, és el que dèiem, no tenim un full de ruta, no tenim gent a primera línia disposada a arriscar, podem estar així tot el temps. Perquè s'allargarà aquesta tardor calenta, creieu? O ha estat una cosa molt motivada per l'1 d'octubre? A l'hivern s'acaba la tardor, vull dir que tardor no s'acabarà la tardor. Sí? El que passa, jo crec que aquí hi ha un tema que... Potser han estat uns dies de... Hi ha un tema que té una afectació i que és molt difícil de parlar-ho, que és el tema dels presos i hostatges d'aquest estat repressor. I això provoca, ens agradi o no, o vulguem o no vulguem, provoca una situació molt complicada de gestió, perquè clar, al final, com que ens sentim allò culpables, o podem sentir-nos culpables, segons què fem, tot acaba dient que facis el que facis, augmentem la pena dels presos, no? I això s'acabarà en el moment que es visualitzi que l'estat espanyol, que és la meva teoria, els seus dirigents polítics són mala gent, i volen humiliar-ho, i acabarà duresa. I un primer exemple de la duresa, que si realment el Sánchez volgués fer un gest ho podria perfectament fer, és que ara es farà la conclusió i la crida a judici en la qual el fiscal portarà les acusacions que porta a judici. Aquí veurem que s'han acabat els gestos, més que si hi ha referèndum o no. O sigui, si el fiscal fa un escrit de sentències de rebel·lió, sedició i demana penes, perquè aquí farà la demanda per al judici. Aquí es veurà que és el gran engany, perquè, i tu, Eric, ho saps molt bé, és mentida això que diu que el govern Sánchez no pot fer res. El fiscal és nomenat per al govern, i una ordre del fiscal se'n va allà. Que tinguin por que els altres fiscals no li facin cas, això és un altre problema. Això és un problema com si tu manes l'exèrcit i l'exèrcit no fa cas, però és el mateix. És ordre de dalt a baix. I si el fiscal general de l'Estat li diu al fiscal que porta el cas, escolti, fora rebel·lió, fora sedició, ho ha de fer-ho. I si no, és destituït. Això ha passat sempre en els sistemes de l'estat espanyol. Vull dir, en part, el cas teu dels anys, el fiscal general li va dir a aquella fiscal, escolti, deixi d'estar d'hòsties i tanqui. M'entens? I per tant, aquí és un punt que ja escalfarà, perquè com veiem, jo crec que aquí les entitats i els partits polítics han de jugar això, que dir, escolti, Espanya va a castigar en duresa, perquè si no és intret en les conclusions que fa el judici. Clar, però potser per la mateixa regla de 3 arribem a aquest escenari i encara hi ha una part del republicanisme parlamentari que diu continuem fent confiança i eixamplant la base, i una altra que diu ja n'estic fins als nassos. És a dir, que aquesta discussió que tenim aquests dies tornarà a sortir d'aquí uns mesos un altre cop. Però això acabarà passant, no? Vull dir, és igual que ahir amb el tema de l'ultimàtum del Torra. Jo, sincerament, veig que algunes patums periodístiques, hi ha una manipulació bestial. El Torra fa l'ultimàtum. Però és que fa 2 setmanes Pere Aragonès va dir, el Pere Aragonès, vicepresident del govern, va dir que si els presos no estaven lliures abans de la votació de pressupostos, no es votarien els pressupostos. I aquest ultimàtum ja no existeix. Jo, per exemple, ahir vaig recordar-ho. Hi ha 2 ultimàtums. Hi ha hagut un el fa el Pere Aragonès i l'altre fa el Torra. Llavors diem això. Llavors diu, no, ara ja ho retiren. I al vespre el president Torra
es va reafirmar. Va dir, escolti, fem la moció aquesta, però si al novembre no hi ha un punt d'això, retirarem el suport parlamentari. Hòstia, hi ha vegades que es donen unes visions que no són exactes. Joan, tu que ets optimista de mena i tens teoria optimista, no sé si tant pel que fem nosaltres, que també, suposo, però també per com és l'estat espanyol. Exacte, jo crec que vindrà més per aquí la finestra d'oportunitat. A vegades confio més en l'enemic que no en nosaltres, en les nostres pròpies forces. No? Llavors, home, aquí anem a dir que hi ha coses a la vista que poden canviar, que poden canviar de forma important, com és tot el tema econòmic. L'estat espanyol està en una situació desastrosa, em sembla que això tots en som conscients. Anem tenint cada dia més inputs internacionals en aquest sentit. Ahir el Fons Monetari Internacional va cridar l'atenció en el Sánchez pel tema de les pensions, que això de retocar les pensions de l'alça, que cuidado, que el que havien de fer és retallar, i per tant tot aquest tema, vulguis que no està bullint, el que passa que és una olla que la tenim allà i sembla que no sigui nostra, però aquesta hi som també, l'olla. El que passa que els mitjans no se'n fan tant de ressò i per tant no en són tan conscients. I aquí jo m'agafo molt a la visió del Sánchez, del Niño Becerra, és a dir, el Niño Becerra ja diu que a final d'any passaran coses. Què passarà exactament? No ho sabem. El que sí sabem és que el Banc Central Europeu deixa de comprar el deute en el ritme que comprava ara i, per tant, això pot complicar les coses. Sobretot si a Catalunya hi ha inestabilitat. Perquè si el motor econòmic trontolla, l'Estat trontolla. I, per tant, això pot fer que arribin moltes pressions d'Europa per solucionar el problema, que és el que alguns estem veient que està passant. Que des d'Europa hi ha molt d'interès perquè el problema català es solucioni de manera negociada i pactada. I això està, i si ho busqueu, i a més la CELA ahir o abans d'ahir, se li va escapar. És a dir, va dir, deixeu-vos d'ultimàtums i punyetes, que el que hem de fer és negociar, que això és el que ens exigeix Europa. Això fins ara no ho havia dit ningú del govern socialista amb aquesta claredat. Jo crec que se li va escapar, però això sabem que és així, no? Per tant, tot això d'avui, evidentment, forma part del partit, però per mi són aquells altibaixos que tenim els catalans al llarg d'aquest procés, però que no servirà de res. És a dir, això no serà important. El d'avui no serà important. Jo crec, no serà important. L'important és el que està passant fora i que condiciona a tot l'Estat i a Catalunya com a motor. Però, bueno, això ja ho veurem. Marina. Sí. És que m'acaba d'arribar el pujat de la Vanguardia, de l'última hora. Sembla que Junts per Cat i Esquerra han arribat a un acord i tots els diputats podran delegar el vot, però de manera individual. Per tant, sembla que es dona un aplaçament. Torrent ha cedit a donar l'aplaçament per poder-ho fer així. Per tant, avui no passa res. Seguim. Per tant, avui no passa res. El que t'acaba de dir. Sí, és un molt ple per aquesta tarda, no? Però és que al final sembla una ximpleria que ho puguin fer individualment però no en grup. És que jo crec, entenc que la gent estigui una mica enfadada, Sí, però jo crec que en aquest procés, si d'alguna cosa hem d'anar aprenent, és del que hem viscut al llarg d'aquests anys. Recordeu-se'n del drama aquell de no hi ha pregunta, no hi ha data, no hi ha no sé què. És a dir, allò ens va durar, ens va omplir telenotícies i al final de què? N'hi va haver, es va votar i es va fer. Vull dir que... Sí, però tot això deteriora, no? Tant a nivell interior de govern i de partits i del gran bloc republicà com el que es veu a fora i també com el que utilitzen els mitjans espanyols D'acord, però la gent no vol perdre al final de comptes i al final de comptes diu, escolti, no hi ha sortida a Espanya, o sigui, Espanya no negociarà mai de la vida, només negociarà si un dia Europa o el món o Rússia o els Estats Units els agafa per les seves parts nobles i els seu a una taula i dir, nois, la solució és el referèndum o una altra, i si no fa això, i per tant tot l'altre és una pèrdua de temps, perquè ja va passar, i per tant la gent al final exigirà, escolti, jo hem estat molts anys a darrere d'això, i escolti, anem a totes, i jo crec que al final això s'acabarà imposant i qui sàpiga moure tot això serà la força política que podrà ser l'hegemònica en el món independentista. Entremig tenim unes eleccions municipals, entremig o no, perquè tu deies abans, segons Niño Becerra, abans d'acabar l'any doncs poden passar moltes coses, ja ho veurem, però hi ha unes eleccions municipals i aquí també hi ha alguns punts de discrepàncies. Tu, Joan, que ets membre del secretariat de l'Assemblea Nacional, parles a títol individual, evidentment, però sí que ens podràs explicar una mica, les primàries van de debò? Sí, totalment de debò i a més amb ganes. El que passa és que
tenim un problema de calendari, i és que després de les vacances hem tingut l'11 de setembre, hem tingut l'1 d'octubre, i ara ens posem amb les primàries. I es va anunciar ja fa un parell de mesos que es farien les primàries, es va aprovar internament, però l'Assemblea es prepara ara, justament aquesta setmana, per fer la campanya de comunicació i començar a fer, anem a dir, créixer la idea de les primàries. Les primàries són necessàries, perquè si d'algú serveix el que hem estat parlant els primers 20 minuts de tertúlia, és que els partits entre ells no es posen d'acord. Per tant, els hem de passar per sobre, i una manera de passar-los per sobre és amenaçar-los de que facin el que vulguin, però si no, nosaltres tirarem pel dret. I, per tant, aquest tema l'hem de fer. Barcelona és clau, però hi ha altres municipis que també ho són. Per tant, Barcelona al final s'haurà de desenrocar i haurà de guanyar una candidatura independentista, els agradi o no. Per tant, o ells solucionen d'una manera que a tots ens agradi, o les primàries, jo crec que la gent acabarà donant-li suport i acabarà guanyant. Per tant, no, això totalment en sèrio, i crec que, a més, que és important que sigui així, i que els partits prenguin nota que ho farem ara, però ho tornarem a fer tant com calgui si no van alineats amb el poble. Aquest és l'instrument. Marina, estàs espantada pel Manel Valls? Per aquesta entrada en escenari? Ho estava pensant perquè avui ho hem cobert i la veritat és que sí, està fent servir una estratègia molt moderada allà als mitjans, i crec que això doncs, pot acabar agafant, no? el vot que necessita, i aposta per una plataforma transversal. Avui ha dit doncs, que apel·larà a gent del catalanisme, apel·larà a gent de socialista. I, ostres, el tema també ha sigut, jo crec que intel·ligent, voler-se desvincular una mica de Ciutadans, encara que és evident que l'estructura de partit li dona Ciutadans, i sense això doncs, potser no arribaria enlloc, però l'estratègia de desvincular-se de l'extrem de Ciutadans i apel·lar al socialisme i al catalanisme pot ser que a Barcelona funcioni. Per tant, jo crec que amb això també hem d'estar atents i preparats per veure què passa. Vau fer alguna aposta de noms en aquesta candidatura de Manel Valls? Per Twitter ja he vist algunes. Bueno, no ho sé, jo que està clar que... O algun tipus de perfil. Jo crec que el que està clar és que la jugada que fa el Manel Valls jo crec que té un impacte. Ja va provocar els canvis d'esquerra i ha provocat un impacte a la mateixa Colau. Jo crec que si abans es parlava que l'Ada Colau seria l'enemic a batre o no a batre, jo crec que Manel Valls es pot convertir, perquè té un suport econòmic, té el suport dels grans lobbies de la comunicació. Per exemple, el grup Godó comença a deixar caure la Colau perquè ara ja, per aturar l'independentisme, veu que el Manel Valls és millor aposta i és més del seu sector, i per tant està clar que el que visualitza és que ens ho posa molt fàcil a l'independentisme si ens posessin d'acord. Si demostra... No. O sigui, el que fa el Manel Valls és demostrar que si l'independentisme va junt, l'alcaldia és republicana. És que no hi ha cap dubte. O sigui, això és el que demostra el Manel Valls. Si no anem junts, una part de l'independentisme podria fer vot útil a l'Ada Colau contra Manel Valls. L'altre que ens podem trobar amb aquella cosa tan complicada que és dir, no, és que ens podem trobar... Si l'independentisme va separat, gent de primàries, gent del PDeCAT o la Crida, Esquerra i la CUP, ens podem trobar que Valls sigui la llista més votada, i llavors, per evitar que sigui el Valls la llista més votada, hàgim de fer alcaldessa a Ada Colau. Que això seria un drama també pel país. Però això pot ser una de les realitats. Pot ser una de les realitats. Sí. Llavors es jugui la carta de dir, home, no fotreu allà el de Ciutadans, però llavors diran que és de Ciutadans. I per tant tenim un problema que seria molt fàcil de solucionar, si entenguéssim que estem en un procés cap a una república i que tindre l'alcaldia de Barcelona ara no és el més important. És tindre-la per assegurar que tens la capital del país al costat del govern. I això ens és facilitat molt més el referèndum. Estava clar si haguessin tingut l'alcaldia republicana que no pas no tenir-la. I ara a sobre tenim el problema de que pot ser Valls alcalde. No, clar, és que... Clar, perquè hi ha molta gent que això diu, no, és un polític francès acabat. Però hi ha molta gent que els agrada això de dir, jo ho he vist allà escrit a La Vanguardia i en altres mitjans, un ex-primer ministre francès, aquell provincianisme barat de ser-ho. Jo, per una banda, crec que el Valls és un perdedor nat, i ho ha demostrat la seva carrera, i per tant, no sé... O sigui, que té un efecte és lògic, perquè ha sigut això. Ha guanyat totes les eleccions directes menys les primàries socialistes. Jo t'ho dic, surt escaldat de França... Però aquí som provincianistes. I aquí no sé trobar aquell nitxo que dius, mira, si sumaran aquests més aquests, és que no sé qui s'hi sumarà. És a dir, Ciutadans
Pot ser que sí, no dic que no, però poca gent més. Jo no crec. Avui elements de la tercera via ja donaven semblava sentir gent, diputats que havien estat de Convergència i Unió, sector Unió Democràtica, avui dient que veien bé la llista del Valls. Per això dic que de la gent que posi a la llista i els noms que doni també. Per això deia una aposta de noms. Jo crec que no ens enganyem, la tercera via la van veure el 9-N, la tercera via són 100.000 persones, o sigui, en tota Catalunya, Vull dir que tampoc és cap barbaritat. Depèn de qui mobilitzi més també. Jo crec que si es va per separat, l'independentisme, la llista més votada pot ser Valls. Per acabar, ja em van parlar la setmana passada, però com fa un any i pocs dies de l'1 d'octubre, del referèndum d'independència de l'1 d'octubre, així com a idea general, com a reflexió final, no obrim més melons ara, que estem fora de temps, estem millor o pitjor que fa un any? Estem més a prop. Estem més a prop. Clar, veus? Això és una bona resposta. Jo també estic d'acord. Una altra cosa que... O sigui, el que ha demostrat tot això, totes aquestes crisis, el que demostra, és que no hi ha marxa enrere. O sigui, enrere ja s'hi pot anar-hi. O sigui, ni que ens facin una oferta de concert econòmic... Res. I aquest és el gran drama que té la política espanyola, que no té una solució per Catalunya. Fixa't que tots aquests unionistes no fan cap proposta en positiu per Catalunya. Tot és carregar contra el procés i tot, però no hi ha res. I ni el mateix Sánchez ha fet cap proposta per Catalunya clara. Tot és anar piulant, anar dient allà. Per tant, jo crec que estem millor que abans, malgrat tot. Malgrat tot, estem millor que abans. Jo crec que políticament estem pitjor. Tenim presos i preses a la presó i exiliats i exiliades. I a nivell social, doncs crec que la olla bull més ràpid i més intensament, i això pot acabar o bé o malament, però jo crec que en un conjunt, si pensem una mica en retrospectiva i ens situem a l'1 d'octubre de l'any passat, jo no m'imaginava aquest escenari ara mateix, per tant crec que estem pitjor. Estem pitjor en perspectiva, però bueno, aquí... No, jo soc optimista i crec que... Una altra cosa és si em dius, això serà fàcil i serà immediat. No, però és que mireu què ha passat al món amb els processos d'independència. És a dir, la majoria són dramàtics i el nostre no volem que sigui dramàtic i això té un cost, que és el temps. Per tant, ja ho va dir aquell, paciència, perseverança i perspectiva. És a dir, en perspectiva portem uns anys que cada cop anem a més i això ningú pot negar. Fa 10 anys érem un 15% d'independentistes, avui som el 50%. Paciència hem demostrat que en tenim, hem sapigut aguantar la pressió de la presó durant un any, ajudar els presos, estar tots pendents d'ells i ho hem sapigut fer i hem sapigut aguantar sense posar-nos nerviosos, i perseverança. És a dir, l'11 de setembre es demostra que estem aquí, l'1 d'octubre es demostra que ara passem del seny a la rauxa, és a dir, que tornem a agafar allò que vam deixar fa un any. Per tant, tranquils, si ens ho mirem en perspectiva, tranquils, que això va bé. Ara, si volem demà, no. És a dir, pels impacients no és això, és pels pacients. Doncs moltes gràcies, Joan Canadell. Moltíssimes gràcies a Marina Almansa. I moltes gràcies, Joan Puig, una setmana més. I vosaltres, doncs, ja ho sabeu, a tvlarepublica.cat i anireu trobant tots els continguts. Fins aviat.